Hola, soc la Berta Costabella, estudiant del Badruna Girona, i us presento el meu treball de recerca. L'evolució de la humanitat i de les tecnologies ha permès desenvolupar la cirurgia d'una manera que anteriorment no es veia possible. Aquest treball d'investigació aporta informació al voltant de la cirurgia i operacions quirúrgiques a través de la coneguda sèrie Grey's Anatomy. L'objectiu del treball era entendre i veure la cirurgia, aportant informació i detalls prenent la sèrie com a font d'inspiració. Després d'haver vist tota la sèrie, vaig realitzar una recerca d'informació, principalment en llibres i pàgines webs, sobre la cirurgia per donar explicació a aspectes importants com és el quiròfan, les etapes del procés quirúrgic i alguna intervenció que es realitza al transcurs de la sèrie. En aquest sentit, vaig presentar diferents especialitats que la sèrie considera rellevants, com l'anestesiologia, l'oncologia cirúrgica, la cirurgia general, la qual abasta la cardiotoràcica, traumatològica, pediàtrica, etc. Tenint en compte aquest marc teòric i la seva evolució tecnològica, vaig escollir presentar i descriure el robot Da Vinci, un sistema que s'utilitza actualment per realitzar diverses intervencions quirúrgiques i que aplica un abordatge menys invasiu i més avantatjós. Per això vaig dur a terme entrevistes a professionals i experts del sector. Així doncs vaig poder conèixer la importància que té la cirurgia a les nostres vides, què significa crear i mirar una sèrie tan prestigiosa com és Grey's Anatomy, i a més em vaig ampliar els coneixements que tenia sobre la matèria explicada d'una manera diferent. Malgrat algunes complicacions, vaig poder assolir tots els objectius que em vaig plantejar a l'inici i arreu d'aquest treball he entès que hi ha tot un món darrere del que coneguem, darrere del que els que no estem dins el quiròfan coneixem i que amb la sèrie també vaig poder veure que fins i tot l'operació més senzilla té la seva complicació i amb això també em vaig poder ajudar a orientar-me sobre què volia fer en un futur, ja que un objectiu personal del treball era saber si realment m'agradava la medicina i la cirurgia, i he pogut veure que sí, que és el que em vull dedicar en un futur.